Ja coneixem les estrictes normes d'accentuació en valencià. Però cal remarcar certes consideracions que ens poden fer dubtar. Les paraules compostes s'accentuen de manera diferent si porten guionet o no en porten. Els mots que individualment porten tilla la mantenen quan passen a formar part d'una paraula composta amb guionet. Quan dos mots amb tilla s'uneixen per a formar una paraula composta sense guionet, només manté la tilla el segon mot. Els adverbis formats amb ment porten accent sempre que l'adjectiu femení del qual provenen porti accent. Per contacte amb la llengua castellana, en ocasions copiem la tonicitat de certes paraules i les pronunciem malament. Per exemple, la paraula canviar en castellà té dues síl·labes, perquè ia en castellà és diftong. La paraula canviar en valencià té tres síl·labes, perquè ia en valencià és un hiat. Viar és la síl·laba tònica en aquest cas i ar és la síl·laba tònica en aquest. En castellà es diu jo canvio i la síl·laba tònica és camp, mentre que en valencià diem jo canvie i la síl·laba tònica és vi. Tenim la solució al desplaçament de la tonicitat en les paraules en la llista de diftongs valencians. Aquesta llista és menys nombrosa que la castellana. Ai, ei, oi són hiats en valencià. Per això la paraula ciència en castellà té dues síl·labes i és plana i la paraula ciència en valencià té quatre síl·labes i és esdrúixola. El mateix passa amb ua, ue, uo. Són hiat perquè no porten una G o una Q davant. Així tenim hiats en paraules com jo accentue, plana que acaba en vocal, ell accentua, plana que acaba en vocal, i quota, que ve de cua gran. Tampoc accentuem paraules com esclaus, espais i remeis perquè són agudes que acaben en diftong més S, no en vocal més S. Compte amb la tonicitat de les següents paraules sufixades. Futbol, handbol, hoquei, oboè, oceà, tiquet, xandall, xassís, zenit, acne, atmosfera, dentifrici, guru, intèrfon, medul·la, míssil, rèptil, termòstat, aurèola, diòptria, èczema, olimpíada, període, rubèola. Recordem quan posem dièresi mitjançant el següent diagrama de flux. La primera pregunta que ens hem de fer és si trenquem un diftong. Posem per cas aquestes tres paraules. Rei no trenca el diftong. Veí sí el trenca. I veïna també trenca el diftong. No trenquem el diftong de la paraula rei i així que la deixem com està. No posem tilla ni dièresi. Però sí trenquem el diftong en veí i també en veïna. La pregunta, les normes d'accentuació ens permeten accentuar, és la clau per a saber si no podem accentuar, posem dièresi, i si sí podem accentuar, posem tilla. El problema és que de vegades se'ns fa difícil saber si trenquem o no un diftong. Per exemple, fluid,
és un diftong, però fluïdesa és un hiat. De vegades no es nota quan la pronunciem. Jesuïta també és un hiat i ensaïmada també és un hiat. Per a afiançar la dièresi, contem amb aquestes consideracions. Primera, els sufixos itat, iment, idal, ible, itzar i els seus derivats sempre porten dièresi. Segona, no posem dièresi en les terminacions llatines us, així com en els sufixos isme, ista. El mot proisme acaba en isme però no és un sufix, per tant, sí posem dièresi. Tercera, tampoc posem dièresi quan utilitzem els prefixos anti, auto, co, contra, re, pre. I quarta, no posem dièresi en l'infinitiu, gerundi, futur i condicional dels verbs de la tercera conjugació. En la resta de temps verbals sí posem.